Hola, jo sóc Alba Campos, sóc periodista, vaig estudiar el grau en periodisme a la Universitat Jaume I de Castelló, vaig acabar els estudis al 2018 i a dia d'avui sóc redactora al programa Zoom, que és el programa d'investigació de reportatges en profunditat d'Apunt, i em pareix curiós com és el nostre dia a dia. Què vos sembla? M'acompanyeu? El dia normalment comença amb l'alarma posada a les 8 del matí. Avui toca una jornada completa de gravació. Ens n'anem cap al punt de trobada amb el càmera, que en este cas és Miguel, i d'ahir, carretera i manta, com nosaltres diem. Ens n'anem direcció la Vall d'Ebo. Fem dos temes avui diferents. El primer d'ells és el tema del despoblament i anem a entrevistar a Vicent. Primer hem de localitzar per a trobar el millor lloc per a fer l'entrevista, muntem tot el set, preparem el lloc per a l'entrevistat, la carpeta amb els guions també està ja en marxa i sols queda començar la gravació, començar l'entrevista. I d'ahir, de nou, quilòmetres. I ens n'anem, en este cas, al segon punt d'entrevista, Alzira, i el segon tema, el futbol femení. Anem a entrevistar, doble entrevista a xiquetes que juguen al futbol. I de nou, muntem set, ho preparem tot, li donem al rec i recursos. Són les 8 de la vesprada i acaba esta jornada d'un dia de gravació amb l'equip de Zoom. Espero que us hagi agradat compartir un dia amb mi en com és un dia amb una redactora del programa Zoom i res, ens veiem, vos esperem cada dilluns a les 10 de la nit en Apunt. Gràcies!